Bona tarda i bon dimarts. Benvingudes i benvinguts un dia més a l'Estiu és Nostre. Avui tindrem un dia ben deliciós, perquè començarem entrevistant a Llorenç Porta, l'instagramer de receptes Kit Mesures, que ens donarà 3 receptes d'arrosos que no us podeu perdre. Sortirem de Cal Figuerot per anar amb l'Alba Esteve a Sant Sebastià dels Gorgs. També seguirem fora d'aquí, d'aquest recinte, per descobrir què opinen els infants de la calor. I acabarem amb un videoclip de Pandau. Comencem! Els dimarts ja sabeu que ens agrada tastar coses noves i avui ens acompanya una persona que és ideal no només perquè ens pot explicar unes receptes boníssimes per fer a l'estiu, sinó perquè a més té un perfil molt interessant. Ens referim al Llorenç Porta, que potser el coneixereu del seu Instagram, Kit Mesures. Bona tarda, Llorenç. Bona tarda, Maria. Què tal, com estàs? Molt bé. Gràcies per acompanyar-nos avui. No res. Tu doncs, tens un compte d'Instagram que es diu Kit Mesures, en el qual comparteixes receptes. La veritat és que tens molts seguidors, ara tu ens explicaràs com ha sigut aquesta evolució, i cada vegada més doncs, has passat això que diem, no? Del món virtual al món físic, no? Perquè també realitzes tallers de cuina, activitats, show cookings, etc. Explica'ns una mica els teus començaments. Bé, aviam, jo d'entrada, vull dir, soc mecànic de cotxes, sempre m'ha agradat cuinar, tota la vida he cuinat, però només ho feia en moments així esporàdics. Va ser arrel de... Bueno, jo vaig començar el compte d'Instagram bàsicament anant a restaurants, que és una de les aficions que sempre he tingut, anant als restaurants i penjant fotos de restaurants. Llavors va ser amb la pandèmia, quan ens vam quedar tancats, els restaurants no funcionaven, i vaig veure obligat, entre cometes, a cuinar a casa, per mi i pels meus sogres, i llavors, arrel d'un amic que em va convèncer per fer un directe, vaig fer el primer directe i a partir d'aquí doncs, bueno, vam començar a fer directes cada setmana, la gent ja els esperava, i vaig anar deixant-lo del tema dels restaurants i em vaig passar més a les receptes de cuina, que vaig veure doncs, que era aportar una mica més a la gent, sobretot amb el tema dels arrossos, que la gent els hi té com una mica de respecte, no diré por, però sí respecte. S'atreveixen a fer qualsevol cosa, però l'arròs els frena molt i bueno, pues, la cosa era intentar que la gent que servís per alguna cosa. No? S'animés, no? També sí. A casa a provar aquestes receptes. Comencem pel principi, doncs. Tu ets mecànic, però doncs, diguem, els caps de setmana o durant les vacances la teva afició era anar a restaurants i compartir-ho a les xarxes, però m'imagino que si fa doncs, uns 10 anys que tens el compte d'Instagram, ja hi anaves anteriorment. Sí. Per què vas començar a compartir-ho? Ben bé, no ho sé, perquè jo vaig començar el compte d'Instagram penjant receptes meves. D'acord, o sigui, tu ja vas començar amb receptes. Les primeres eren meves, però d'uns dinars que feia només un cop a l'any pels amics. D'acord. Llavors vaig començar a penjar aquestes fotos, les vaig deixar allà, van estar molt temps allà que ningú deia res, i de cop a volta un cuiner d'aquí a Vilafranca precisament em va dir: de quin restaurant és això? Vaig dir, no, això és meu. Llavors em va crear interès de seguir posant més fotos. Ara, jo fotografies n'he fet sempre dels plats als restaurants i dels plats que jo feia també, i feia àlbums. Però bueno, això de la xarxa aquesta Instagram va ser una manera de dir, bueno, almenys aquí no les perdré, segurament no les perdré, i aquí es quedaran i algú les veurà. Interaccionar també amb, i conèixer persones que tinguin les mateixes aficions, no? Sí, de fet, he fet grans amics arrel de les xarxes, cosa que no em pensava a la meva edat fer amics nous, i amics de veritat, vull dir, i sí, m'ha servit d'això. Aleshores, el tema de, aquest de seguir una mica amb el tema dels restaurants, explica'ns, perquè no és que dies i diguis anava sempre als mateixos restaurants, sinó has visitat moltíssims restaurants de diferents categories, no? Molts, molts. Bàsicament, de categories bones. Vull dir, no... Sí, si anat... Tampoc no ens hi posem, Llorenç? No, clar, no, no. És que jo anava al restaurant com a... No anava, hi ha gent que va cada dia a dinar perquè té la necessitat d'anar a dinar al restaurant. Jo no era això. Vull dir, jo anava al restaurant perquè volia anar a aquell restaurant. Llavors he anat, no ho sé, més... entre 8 i 9.000 vegades a restaurants, no? I més de 500 estrelles Michelin. Però perquè m'agradava, vull dir, jo al restaurant, hi ha restaurants on he anat més de 100 vegades, d'altres més de 50, també m'agradava donar opinió dels restaurants, però de restaurants, per mi, per donar una opinió, ja has d'haver anat més de 3 vegades. O sigui, una opinió amb una sola vegada... És complicat.
Tothom pot tenir un mal dia, tothom pot tenir un mal dia, llavors no es pot jutjar una persona, i menys un restaurant, amb tots els ets i uts que té, només amb una sola vegada d'anar-hi. Llavors era això, jo donava informació dels restaurants, i així és com va començar la xarxa, fins la pandèmia va ser així. Aleshores, abans d'entrar en el tema de les receptes, no?, que ha sigut recentment, la xarxa social, aquesta Instagram, ha creat el fenomen foodie, no? Persones que, a més d'agradar-los molt als restaurants, doncs tenen aquesta necessitat o gaudeixen també moltíssim de compartir-ho amb altres persones i donar la seva opinió. Tu dius, doncs, que consideres que per donar una opinió sòlida d'un restaurant, com a mínim s'hi ha d'haver anat 3 vegades. Què opines de tot aquest fenomen foodie que tothom pot dir-hi la seva? Bona pregunta. Bona pregunta. A veure, d'entrada, crec que per poder opinar has de tenir una mica de criteri. Has d'haver anat a molts restaurants, has d'haver menjat molt bé a casa teva. Hi ha molta gent jove que opina, i per mi és massa jove. Crec que no he pogut provar de cap manera masses coses com per poder opinar, però bé, això ja és una cosa de que la gent se'ls cregui o no se'ls cregui. Jo no voldria entrar més en aquest tema. D'acord. Perquè és una mica delicat. D'acord. No, però està bé comentar-ho perquè sí que moltes vegades doncs, hi ha hagut polèmiques, no?, de restaurants que, per exemple, han dit m'ha escrit tal persona que, com que té tal nombre de seguidors, doncs vol venir gratuïtament o que li pagui per venir aquí. Aquí es crea molta controvèrsia, no? No sé si doncs, sí, és que això és... ho has viscut de prop. Sí, sí, això ho he viscut de prop. Vull dir, a mi m'han convidat moltíssim, de fet encara ara em conviden, el que passa és que normalment no hi vaig, però sí que és veritat que em conviden molt. Jo sempre que m'han convidat, o la immensa majoria de vegades que m'han convidat, el que he fet és primer anar-hi pagant. Molt bé. Si m'ha agradat i he tornat... Has acceptat la invitació. He acceptat la invitació, i si no m'ha agradat, doncs, dic, ho sento, però no puc venir, i no hi he anat per no parlar malament. Vull dir, no m'agrada parlar malament. Sí que m'agrada després dir-los en privat. També et diré que no ho accepten gaire les crítiques, la gent, en general. És complicat, en aquest món i en tots, sí. Però bueno, jo ho intento almenys, no? Però sí, el que sí que faig és que no vaig mai a una invitació, tret de que no sigui una inauguració, una cosa d'aquestes, que llavors això sí que, clar, no pots anar-hi abans, no? Clar. Però el que és un restaurant en si, jo primer, normalment, hi vaig pagant. Si m'agrada, accepto la invitació, o si ja hi he anat alguna vegada i ja el conec, llavors ja està. Ja sé si puc o no puc. Molt bé. Acceptar l'invitació. Bé, doncs m'agrada que ens compartis aquest testimoni perquè sí que realment cada cert temps van sortint polèmiques, no?, al voltant de la figura dels influencers, de menjar, instagramers, tiktokers, etc. I doncs també està a veure que hi ha persones honestes també al darrere que fan una feina molt professional. Anem al món de les receptes, eh? Trobes a març del 2020 a casa, no t'han acostumat a viatjar fins i tot per tot el món per descobrir nous restaurants, et trobes a casa i dius, ep, aquí necessito començar. És un Instagram que els seguidors són molt actius, eh? Tens molts likes, molts comentaris, segurament moltes persones que t'escriuen per privat, no? Enviant-te sí, fotografies. Moltíssim, Llorenç, moltíssim. Va, que ho he provat, que m'ha agradat, o això no m'ha sortit, et demanen això consells. Fa molta il·lusió, això. Sí, dir, no? Quan... Això, sí, això és gratificant, oi? Sí, molt, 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 molt. I sí, realment, clar, hi ha gent que té molts més seguidors, evidentment, però si mires qui són els seguidors, jo és que dels que tinc en conec moltíssims, però moltíssims. Sí, sí, sí. Molts, has creat realment una comunitat. No són seguidors que no aporten res, que estan allà i que potser són de qui sap a on. No, no. Vull dir, els meus són... D'entrada també el perfil és en català, que això ja limita bastant. Ja sé que si jo l'hagués fet en castellà tindria molts més seguidors, això segur, seguríssim. Perquè de fet tota la gent que va començar amb mi han crescut moltíssim més. Sí. Però bé, jo no crec en les quantitats, no he sigut mai de quantitats, a mi em va la qualitat. I el fet que hi hagi molts no vol dir que hagi de ser millor, no? Molt, molt bona reflexió. Doncs parlant de qualitat, tu a partir d'aquí et van contactar algunes marques, has fet col·laboracions amb marques, diguem-ne, d'empreses privades, Show Cookings, doncs per Casa Ametller, per la Festa Major o per events de Martorell. I ara doncs les persones que ens estan veient a casa diran, escolta,
Jo tot això que diu el Llorenç ho vull provar. I avui ja sabeu que els dimarts és el dia que nosaltres parlem de menjar, de maridatges. I doncs avui el tema central que farem serà l'arròs. Et demanaria, sisplau, que ens expliquessis breument tres receptes, una de fàcil així fresqueta que puguem fer, una de quan tens convidats que dius avui vull quedar bé, que diguin ostres, aquesta gent s'ho ha currat, que diríem col·loquialment, i una altra per aquestes coses que passa a l'estiu, que te'n vas a casa d'un que té piscina, que té jardí, fas un bon arròs per tots, i doncs ha de ser amb unes característiques, m'imagino, diferents. Aviam, com a senzill, sí. Com a senzill, l'arròs de llaunes. Aquest el tinc en el meu perfil, vull dir, és un arròs molt conegut de la Garrotxa, i que només necessites un parell de llaunes, una de calamars amb tinta i una de calamars farcits, un pebrot, una ceba i aigua, res més. És facilíssim, es pot fer en qualsevol moment, sempre ho pots tenir a la nevera, vull dir, pots tenir un pebrot i una ceba i les llaunes al rebost. I bé, aquest com a fàcil, i a més va amb aigua, vull dir, és facilíssim. I quins serien els passos, així, molt rapidet? Bueno, sofregir molt la ceba, el pebrot, m'he deixat una botifarra, i la botifarra, i un cop això s'ha fregit, nacarar-hi l'arròs, tirar-hi l'aigua bullint, i la resta d'ingredients? Ai, m'he deixat els calamars amb tinta, i ja res més, vull dir, els calamars ja porten el sofregit, i l'arròs estaria fet amb res, en mitja hora està fet. Mitja hora, vale, sí. Aquest el podem, no hi ha excusa per qui digui, jo no m'atreveixo, no, aquest el pot fer aquest tothom, és ràpid, eh? I a més és molt fàcil perquè surt sempre bé a tothom, perquè com que no té mida, sinó que és una llauna, allà ja hi ha el sofregit just, vull dir, queda perfecte. Val, aquest el posarem, com que posarem el teu compte d'Instagram, si algú s'atreveix, que ens està veient a fer-lo a casa, sisplau, que pengi la fotografia i ens etiqueti, que ho volem veure. Molt bé. Va, més pro, va. Ara el bo, l'arròs de llamàntol. Que aquest, vull dir, si no hi ha llamàntol blau, doncs un llamàntol de l'altre, i si no també es pot fer doncs, amb escamarlans o amb gambes, i no es necessita res més que un bon sofregit i un bon fumet. Perfecte. Aquest sofregit i fumet sí que l'hem de preparar a consciència, eh? Sí, a veure, n'hi han de fets de prou bons, però, clar, el seu és fer-ho. D'acord. Però això ja depèn de les ganes que es tinguin de passar molta estona a la cuina. I llavors, com així és per fer amb molta gent, jo optaria per un arròs, digue-li del senyoret, digue-li parellada, digue-li que tot estigui pelat, que hi hagi poca feina, que no es faci gaire merder, que la gent no s'embruti massa. El que passa que qui ho ha de pelar, el que ho prepara tot, ja ho ha de tenir, el més en plaç ha d'estar ja... Bueno, però no és el mateix, no és el mateix, pelar-ho cru i fer-ho, que després a l'hora de menjar començar a treure caps de gamba i closques de musclos i... És més empipador. En canvi, si està tot pelat, jo crec que... I què hi posaríem? Que... Quins ingredients hi posaríem? Bueno, el podem fer de peix, el podem fer de carn, el podem fer de mar i muntanya. Jo els que més faig són amb gambes pelades, però gamba fresca, no gamba congelada, amb gamba pelada, sípia i pollastre. Perfecte. Amb això ja faríem un molt bon arròs. Quin és el màxim, l'arròs que has fet pel màxim de persones? Aviam, pel màxim de persones, jo és que estic limitat perquè la paella més gran que tinc és per 40 persones, el que passa és que d'aquestes 40 persones parlem de 40 plats grans. Sí. Normalment quan faig un arròs així amb gran és una degustació, llavors es fa per... El que més gran, o sigui, el que més gent ha menjat han sigut 140 persones el dia a la fira. Escolta, doncs 140 persones molt afortunades de tastar aquests arrossos teus. Nosaltres ens sentim també molt afortunats de tenir-te aquí avui. Quedem emplaçats que un dia ens portis un tàper per tastar-ne una miqueta. I tant, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a tu. Merci. Doncs després d'aquesta entrevista amb tan bon gust, ens anem a descobrir, com sempre, el Penedès amb la de la mà de la nostra companya Alba Esteve. Avui ens anem a l'ermita de Sant Sebastià dels Gorgs. Endavant, Alba. Hola, hola, molt bon dia. Avui estem a Avinyonet del Penedès per acostar-vos cultura i també patrimoni. De fet, a Sant Sebastià dels Gorgs, i qui ens acompanyarà al llarg de la secció d'avui és el Carles Soler. Molt bon dia, Carles. Molt bon dia. Com va tot? Molt bé. A veure, explica'ns una mica el context històric i també geogràfic d'on ens trobem ara mateix. Doncs ara mateix som a Sant Sebastià dels Gorgs,
que diguem, pertany al municipi de Avinyonet del Penedès i diguem, està en una ubicació gairebé a la meitat entre el que és Sant Sadurní d'Anoia i Vilafranca del Penedès. I pel que fa a nivell històric, què ens pots explicar d'aquest monestir? Doncs el monestir de Sant Sebastià gairebé té 1.000 anys d'història, que va ser fundat l'any 1030 i durant gairebé 800 anys va ser considerat monestir, fins que l'any 800, diguem, va deixar-ho de ser i ara actualment només és església parroquial del poble. I els diferents espais que podrem visitar avui? Podrem visitar l'església, el claustre del monestir, o part del claustre que queda, i el campanar. Perfecte, doncs si entrem cap a l'església comencem aquesta visita. Carles, doncs ja som aquí a l'església. De fet, veiem que hi ha una part que està bastant diferenciada, no?, de la resta. Quina és aquesta part? Exacte, tota aquesta paret que ens queda a la nostra dreta és, diguem, la paret originària de quan es va fundar el monestir romànic, i tota la resta de l'església és més posterior, és degut a una reforma que es va fer cap al 1380 aproximadament, i en aquest cas correspon ja no a l'estil romànic, sinó a l'estil gòtic. Per tant, bona part dels elements de l'església doncs corresponen ja a aquest estil posterior. Aquesta remodelació, i de fet veiem, no?, que també està preparada per fer missa, està condicionada, també veiem fins i tot amb una petita per fer missa, no mateix? Exactament, ara ja mateix hi ha els bancs, diguem, està tot ben acondicionat per fer-hi missa. En aquest cas, normalment sempre es fa, diguem, els diumenges de cada setmana. I en aquest cas, bueno, pràcticament és l'església l'únic espai que s'utilitza recurrentment al marge, en aquest cas, de les visites. Així doncs, si vols, anem a visitar els altres espais i veiem també, no?, aquesta visita una mica ràpida, la farem bastant express, i també recordar, no?, que es pot fer aquesta visita també, que la gent pot venir a visitar no només l'església sinó la resta d'espais. I tant, les visites sempre són el primer i el tercer dissabte de mes, a les 11 i a les 12, hi ha dos torns, al marge sempre de que algú vulgui demanar una visita concertada, que sempre, diguem, es pot parlar i concretar l'horari. I fent aquesta visita, de fet, venint des de l'altar d'aquí a l'església, on arribem ara, Carles? Ara som a el que és l'actual sacristia, però on realment som a la planta baixa del campanar, en aquest cas els pisos superiors serien ja... Que sobre el nostre cap, ara mateix hi ha el campanar, no?, que després visitarem. Exacte. Perfecte. Molt bé. I si seguim la visita cap a la part que tenim al nostre davant, també veiem que hi ha... Sí, hi ha diferents sarcòfags aquí a la sacristia, en aquest cas són antics, i correspondrien a, diguem, com una mena de santuari familiar, en aquest cas del fundador del monestir, de Mir Geribert, i la seva família, la família Sant Martí, i en aquest cas doncs intuïm que hi ha alguns familiars doncs aquí dins enterrats. I ara arribem a la part del claustre, no, Carles? De fet, veiem que està bastant restaurat i està bastant nou, de fet. Exacte, el claustre és la part del monestir que està més restaurada i més intervinguda. I en aquest cas, doncs, millor que parlar de claustre, hauríem de parlar del que ens queda de claustre, perquè en aquest cas doncs només ens queda la meitat de claustre, perquè l'altra meitat està dins del que són les cases que hi ha just aquí al costat. De fet, veient aquest mig claustre i veiem també com acaba entrant dins aquestes cases, veiem que també aquí hi ha una part que ja és dins aquestes cases i a l'interior, no, Carles? Exacte. Això va ser fruit de la desamortització del segle XIX. En aquest cas, el claustre va ser doncs desamortitzat, és a dir, expropiat i venut a... en aquest cas a propietaris, i els nous propietaris el que hi van construir sobre van ser cases. I tota aquesta estructura d'arcs, capitells, etcètera, etcètera, va quedar integrada dins les cases doncs que s'hi van construir. I quan estem arribant al campanar, com no podia ser d'una altra manera, una bona escala de cargol, per tant, amunt. Ara sí, després de pujar per aquestes escales de cargol, veiem que fa una mica d'aire, però s'agraeix, tot i la calor. Que estem a dalt del campanar, no?, la cirereta del pastís, on s'acaba aquesta visita guiada, Carles. Exactament, ara estaríem al segon pis del campanar i, a part de les vistes que es tenen tant del poble com de bona part de la plana del Penedès, també es poden veure amb totes aquestes finestres que es veuen al voltant, que són originàries de quan es va fundar el monestir en època del romànic. Veiem que hi ha una reixa, però perquè si no suposo que no es podria accedir a aquesta part. Exacte, tant per... Les reixes són tant per protecció com també per evitar que els coloms entrin i, diguem, estigui més brut. En aquest cas, doncs, impedeixen doncs la seva entrada.
Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Carles, per fer-nos aquesta petita visita. També recordar que si esteu a casa i us heu quedat amb ganes de conèixer més qüestions sobre Sant Sebastià dels Gorgs, ja ho sabeu, recorden si vols quin dia hi ha visites i quan poden venir a visitar-ho. Doncs el primer i el tercer dissabte de mes, un torn a les 11 i un altre torn a les 12, i al marge sempre visites concertades amb l'horari que es vulgui. Molt bé, perfecte. Doncs nosaltres ens quedem amb aquestes vistes del Penedès des d'aquí dalt, des de dalt del campanar de Sant Sebastià dels Gorgs d'Avinyonet del Penedès. Doncs tornant de Sant Sebastià dels Gorgs, ens anem fins a Castellví de la Marca amb els nens del seu casal d'estiu, els nens i nenes, evidentment. Avui ens parlaran d'un tema que no en parlem gaire, trobo, la calor. Jo trobo que fa més calor que altres anys i, bueno, que, a veure, es va aguantant. Jo amb la calor és insuportable, no es pot viure. Intentar anar a la piscina. Anar a la piscina, la el ventilador tot el dia. La platja també. Sí. Fatal, fa molta calor, és insuportable. Jo em fico al ventilador, amb l'aire condicionat, a la piscina. Perquè m'achichorro. Sí, jo i també. I cada dia em tinc que anar a banyar a la piscina. Jo també. I tinc molta calor sempre, per la nit i pel dia. Pel canvi climàtic. No contaminar tant i tirar les coses on tens. Sí, perquè si no, passa el que passa. No, pel canvi climàtic, jo crec que és. Pel canvi climàtic. Doncs fa com mal al planeta, i cada cop fa més calor, hi ha menys arbres. Posar-los quan dormim al ventilador tota la nit o una estona, fins que t'acabis de dormir, o no sé. Jo banyar-me a la piscina tot el dia. I em poso un flotador a la piscina i em quedo a dormir ja. No ficar-nos dintre la manta. Això, no ficar-se dintre de la manta i pues, no s'ha trenit ja en capes, o sigui, com es pot. Abans d'anar a dormir jo em fico al ventilador una mica abans d'anar-me a dormir i després el tinc una hora i ja està. Jo no puc dormir amb la calor que fa. Bueno, al final sí, però al principi no. Pues de tant en tant banyar-los a la piscina. Sí, perquè la Lia té gossos a casa i de vegades se deixa la porta oberta de la piscina i l'Oto i la Bimba es banyen. Si tens pati, amb la d'allò els pots refrescar amb la manguera i no sé, i depèn de quina casa, potser els hi deixen entrar a la piscina i es banyen també amb la piscina. És intentar obrir les finestres perquè entri aire, ficar-los més aigua perquè vegin, si en tenen set, i pues, intentar que no facin molt d'esforç si no és necessari. Fins aquí l'estiu és nostre d'avui dimarts. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un dia més. Us esperem demà i ens acomiadem amb el videoclip de Bandau, Què volen aquesta gent? Fins demà! Es batllava. La mare ben poc en sap.
esperances del seu fill estudiant, que ben compromès n'estava. Què volen aquesta gent? Que truquen de matinada. Què volen aquesta gent? Que truquen de matinada. Tant dies ja parlen poc i cada nit s'agitava. Li venia un tremolor, també no truca trenc d'alba. Encara no ben despert, ja sent viva la trucada i es llença pel finestral a l'asfalt d'una volada. Què volen aquesta gent? Que truquen de matinada. Què volen aquesta gent? Que truquen de matinada. Els que truquen resten muts, menys un potser el que mana, que s'inclina pel finestral. Darrere xisca la mare. De matinada trucat, la llei una hora assenyala. Ara l'estudiant és mort, més mort d'un truc a trenc d'alba. Què volen aquesta gent? Que truquen de matinada. Què volen aquesta gent? Que truquen de matinada. Aquesta gent que truquen de matinada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada?